He sortit al matí de Mestia, segona nit al mateix guest house. He sortit molt d'hora, encara no m'he pogut acomiadar, estaven dormint segurament, i m'he adreçat cap al mig del poble, on havia vist que hi havia un restaurant on feien esmorzars i he fet un esmorzar de forquilla, però gros. Una amanida, truita, m'han portat una espècie de pastís amb mel, amb de tot. Hi havia fruits secs, un tros d'allò et donava energia per tot el dia, quasi. I ben alimentat i preparat, i he fet ruta un altre cop cap a Uxguli. I un cop a Uxguli, com que m'havia quedat l'espina clavada de no poder fer volar el dron ahir, m'he adreçat un altre cop cap al glacier, cap a Xcara, i feia un sol formidable, esplèndid, i aquest cop sí que quan he arribat allà he pogut fer volar el dron, he pogut disfrutar de l'entorn. Era d'hora al dematí, per lo que feia una temperatura i un sol fantàstic per poder disfrutar tota aquella zona al mig del Caucas, a poca distància de la frontera amb Rússia. Formidable, ha estat espectacular. He sortit al matí de Mestia, segona nit al mateix guest house, i he fet ruta un altre cop cap a Uxguli. M'he adreçat un altre cop cap al glacier, cap a Xcara. He passat per Zagari Pass, a continuació Tsana, Lugi, Lentekhi, Zageri,
Zeda Shavra, Conchiori, Nicords Minda. Ha estat molt difícil seguir la traça, per lo que aquí he decidit parar. He parat la tenda. Ahir, un cop vaig sortir d'Uxgul i vaig tornar enrere per fer pista i passar pel pas de muntanya l'Atpari, però com que estava tancat per la neu i per una esllavissada que hi havia hagut, vaig tirar enrere i vaig tornar cap a Mestia. I avui he trobat una ruta alternativa i serà un altre pas de muntanya, és més cap al nord, Zagari, el pas de muntanya Zagari Pass. I per això he hagut de tornar a Uxguli, tornar a disfrutar tota aquesta zona i seguir passat Uxguli una mica més al nord per anar cap al nord-est, cap al Zagari Pass. Ha estat brutal, perquè la pista és molt guapa, al principi és molt fàcil, és una pista ampla de pedra, vull dir, bé, cap problema, però ha començat una zona de fang i aigua, on amb el quad he pogut passar sense cap problema, però m'he trobat doncs, un 4x4, uns alemanys que anaven amb un cotxe 4x4 i amb un camió 4x4, que me'ls havia trobat abans al glacier, a la parada d'allà, i estaven encallats al fang. He parat per veure si els podia ajudar amb alguna cosa, poc els podia ajudar, a part d'una ajuda moral, però no, el camió havia quedat més endavant encallat i estava esperant el 4x4, el cotxe, que una pujada fangosa, a la que estava arribant a dalt, doncs li patinaven les rodes i tirava cap avall. Jo he pogut continuar, he esquivat la zona fangosa i he pogut continuar i la ruta formidable, espectacular, fins que ja, un cop passat el pas, al final hi ha hagut una parada obligatòria perquè hi havia un camió que havia bolcat la càrrega i se li havia caigut la càrrega, unes tuberies molt grans de ferro, i allà he estat parat durant una força estona fins que ens han deixat passar. Petit entrebanc. Fa estona que estic aquí parat perquè degut a una esllavissada tenien aquí unes tuberies, potser per passar l'aigua de la muntanya cap a baix al riu, que les estaven carregant amb aquest camió, amb el man. I l'última que els hi quedava, que estava aquí, abans de carregar-la, es veu que el conductor del camió no ha lligat bé totes les tuberies i s'han tombat totes. I estan totes ara, totes tombades. Per lo que si les han d'agafar d'una en una, ni puc estar aquí potser un parell d'horetes. Perquè per aquesta última m'han dit 10 minuts i al cap de 15 encara estava al terra, i ha sigut quan se'ls ha tombat totes. I la qüestió és que ara li he demanat amb el conductor de la grua, que és el Ford aquest, i li he demanat aviam si podia passar per aquí al costat. Hi ha un bitxo dins del casc. Hi ha un bitxo dintre del casc que m'estava movent. I li he demanat doncs, que em deixi passar per aquí al costat
però està complicat, l'hauré de convèncer una mica millor. És turc i diu que fa 7 anys que està aquí treballant de camioner i bueno, està parlant de Turquia, que ha estat 11 dies, que era molt xulo, i parla molt bé l'anglès, per lo que podria ser que s'enrotllés i em deixés passar. Però ara veig que està carregant les tuberies tombades, per lo que pot ser que duri una miqueta més del compte. Paciència, paciència. No em venen 2 sense 3. Paciència. I mentre espero que moguin totes aquestes tuberies, resulta que aquest pneumàtic té un clau aquí aguantant-se aquí i tal aquí. Ué, està ben clavat, no sortiràs, crida'l, s'ha mogut. Però, de moment, aquí et quedes. I més avall, quan trobi un inflador, t'arreglaré, et trauré i et ficaré un taco de goma. I endavant. Pneumàtics molt ben parits, que ni amb el clau hi he notat res. Ni ha perdut aire, ni res de res. Brutal, aquests pneumàtics. Dels millors, bueno, el millor en el que he pogut agafar per refer aquest viatge. Brutal. Un tros més avall estava circulant per una carretera comarcal, molt poc trànsit, pràcticament res, moltes vaques, per tot arreu vaques, inclús vaques que veies que, per com estava el terra, veies que vivien allà al mig de la carretera. Doncs més avall m'he trobat una casa abandonada que davant de la casa, entre la casa i la carretera, al jardí, hi tenia una estàtua de possiblement uns 9 o 10 metres del georgià més conegut mundialment, en Joseph Stalin, el dictador que va governar la Unió Soviètica des del 1924 fins al 53, que va morir. L'Stalin era nascut a Geòrgia, per lo que parlava georgià i rus. I quan governava i feia un discurs en el que volia mostrar, imposar duresa, el que feia era accentuar el seu accent georgià per imposar terror. Possiblement aquí, aquesta casa abandonada, doncs, hi devia viure el que les televisions espanyoles dirien un nostàlgic. Aquesta casa del nostàlgic del passat, entre cometes, està molt a prop de Luji, que és on hauria d'haver acabat ahir la ruta passant per l'Atpari Pass. Està tancat el l'Atpari Pass, he hagut de tornar a Aushvuli i continuar fins al Zagari Pass i donar molta volta fins tornar aquí on estic ara, que ja empalmo amb la ruta, amb la traça que tinc al navegador. I cap avall, ja direcció sud. Déu-n'hi-do la tormenta que m'ha agafat. Encara se sent. Però no em trec la plastificació, vaig verd, perquè vaig cap allà, a aquest llac. Bueno, si em deixa, Si la pluja em deixa, cap allà. Oh, que guapo, Que xulo. Que guapo. Però allà està caient, l'està caient grossa, cap allà. Aviam si ho puc evitar i vaig per l'esquerra del llac. Ara miraré la ruta.
guapíssim. Estic fent molts quilòmetres i em sento encara amb moltes ganes i molta energia per seguir fins que es faci fosc. Endavant, som-hi! Quan ja portava unes 2 hores de pista en la que he trobat molt de fang, aigua, també a estonetes plovia, i on l'última hora ha estat molt difícil seguir la traça perquè la traça no era clara, la pista desapareixia amb herba alta i amb zones de difícil accés. És evident que fa temps que no passa ningú per aquesta traça, està en molt mal estat, s'està recuperant possiblement de l'hivern i està en molt mal estat. Ha estat molt difícil seguir la traça, en molts moments estava perdut, he hagut de tirar enrere, he hagut d'investigar per tota aquesta herba tan alta per allà on era la pista, fins que he arribat amb un riuet, no molt ample, però baixava carregat d'aigua. L'aigua era tèrbola, no es veia al fons, faltava potser 1 hora i alguna encara de llum, però entre que no sabia realment si era aquesta la zona correcta, la ruta correcta, la traça que havia de seguir, que el riu estava tèrbol. He provat de travessar-lo, però en el que he vist que no era prudent, perquè no per la dificultat del riu, sinó perquè al ser tèrbola no veus el que hi ha sota. Aquí he decidit parar. Són les 6. Tinc el telèfon a sota la campana perquè no se'n mulli. I el navegador s'ha quedat mort. O sigui, no sé ara si és per aquí o per baix. I si és per aquí, hauria de passar primer a peu per saber on tinc els rocs, perquè si hi ha algun moment que em fa un forat més gros del compte i vaig de costat, podria volcar i adéu. Però és que després, si realment és per aquí, després alerta amb aquell regarot que ha fet el riu. O sigui, el camí ha desaparegut. Però tampoc sé si és per aquí, perquè el navegador tot. I a més, estic en una zona que allà encara hi ha, on hi ha el quad encara està sec, està tronant que fa por. I són les 6 de la tarda i no sé cap on tirar, perquè el navegador s'ha mort. I és una zona, doncs, així, plena d'aigua. Almenys allà no n'hi ha, perquè fa més baixada, però tot això sí, això està ple d'aigua. Se m'està fent de nit i no para de llampagar, tronar, no sé cas. Això és de l'últim tros de la ruta. Se m'estan quedant... La pluja m'ha donat un respir, per lo que aprofito per muntar la tenda.
perquè queda molt poca llum ja. Segueix tronant, però ara ha fet una mica de pausa la pluja, per lo que he pogut muntar la tenda sense pluja. I ara lo del riu ho deixo per demà, potser sense pantalons, i passar directament a peu. I així mantenir el calçat sec per després del riu. El piset. Aquí ja està la bossa, està seca. I ja està. Ara ficaré el matalàs i el sac de dormir. I la bossa electrònica a dins perquè no se'm mulli. I també repassar tota l'electrònica. Llàstima que no podré carregar. Per sort tinc les bateries del dron que les puc sacrificar i carregar el que em faci falta. Per exemple, el telèfon i el tablet especialment. Vinga, fins demà! Quin dia més xulo que m'espera! Quina nit! Tot a punt. Matalàs, el matalasset, inflable. El sac de dormir està una mica moll. Està una mica moll d'alguna part. Perquè ha entrat aigua a la motxilla. Motxilla a punt. Ara faré lo de les bateries. I tinc el dinar, el sopar. I els pantalons. I el quad. Aquí, amb vistes al quad. Fabulós. Què més es pot demanar? Ole. I ha començat a ploure. L'ideal seria que demà al matí, a l'hora de marxar, no plogués, perquè haver de plegar tot això i carregar plovent no sona gaire bé. Encara tenia un panet de patata que vaig comprar a Turquia al Osman Usta a Dondurma. I hi havia una mica de florit aquí sota, l'he tret, està verdet, l'he tret i a damunt tonyina bonito del norte. Aquest és el meu sopar. Ole! Bueno, ja he sopat, tinc el llit preparat, el sac de dormir, la motxilla aquí, la maleta preparada, per demà pràcticament canviant-nos ràpid i marxar. I he aprofitat i he estat buidant arxius, encara n'estic buidant. Llavors està el moment d'un lloc cap a l'altre, el dron, tot això és el disc extern, el tablet, amb una SIM per descarregar ara, teclat, i també la càmera 360 i la motxilla amb tot el material. Bueno, res, tot a punt, quasi tot a punt, Tot a punt per anar a dormir. Bona nit, fins demà.